és l'escola que somies? L'escola que somie està plena d'ambients i situacions d'aprenentatge. L'escola que somie transmeteix coneixements. L'escola que somie manté les tradicions. L'escola que somie mira al futur. L'escola que somie és inclusiva. L'escola que somie és artística. L'escola que somie és esportiva. L'escola que somie és comunicativa. L'escola que somies és real.